Amb aquest pentinat, el granollerí Xavier Carons va guanyar un dels premis de perruqueria de més prestigi internacional. El Saló Granollerí va assolir el primer premi gràcies a la col·lecció femenina Eurídmia i va ser guardonat a la categoria Cat and Color. Per a Carons ha estat molt emocionant aconseguir un premi d'aquest nivell. Home, per nosaltres ha sigut algú molt especial i estem molt contents. És un premi que li vull dedicar a tot el meu equip, perquè sense elles hauria sigut totalment impossible poder aconseguir una fita tan important, i és un premi dedicat per elles. Nosaltres vam presentar una proposta en la qual ells ens demanaven que plasméssim la imatge d'un concepte que és imagine, que és imaginació, i vam escanejar una mica què és el significat d'aquesta paraula i vam crear algú que a nosaltres ens semblava que simbolitzava imagine. Pel Saló de Perruqueria, aquest guardó és un reconeixement a la feina que fan dia a dia i no descarten tornar-se a presentar l'any vinent. No es descarta. Ja veurem l'any que ve com estan les coses, com anem avançant amb tot plegat, però mai es descarta algun altre concurs. Però de moment la veritat és que ens centrem molt amb els clients de la perruqueria i és el més important. Va ser l'any 2004 quan Arcarons va començar el seu propi projecte a Granollers. Aquesta és la primera vegada que el granollerí participava als Visionary Awards i ja s'ha convertit en el segon català que fins ara ha aconseguit arribar a una final.